A Guisa-Buruaga podem comptar amb l'agroturisme Acuyola, situat al barri Laixer, en un entorn natural i molt a la vora del riu. És una construcció anexa a la caseria, feta en el lloc on antigament s'elaborava la sidra. Encara conserva la seva activitat agrària, però es dedica a l'allotjament des de l'any 1990. Ja a Munitíber, o més aviat a Guerricaits, la caseria Garro és exponent d'ancestres més remots. Com a ferreria que va ser durant el segle XI, concretament l'any 1080, va tenir relació directa amb les veïnes Bengola i Goicolea. Hi ha dades que indiquen que Don Sancho el Fuerte va participar d'alguna manera en la seva construcció. Tornant a Bengola, eix central del projecte Lea i Bilbidea, no podem oblidar la significació històrica que té el casc de Guerricaits. Per raons de proximitat, sempre ha estat més vinculat a Bengola que no pas a Munitíber, tot i que amb el pas del temps i per diversos motius ha anat perdent rellevància pel que fa a presència i interès. Avui, amb Bengola i com a anexa d'unió amb Munitíber, terme amb el qual, d'altra banda, sempre ha estat íntimament identificat, adquireix aquella rellevància pendent com una part més d'aquesta iniciativa i amb el mateix protagonisme. Uwe, autor de l'obra escultòrica, que s'hi ha instal·lat en funcions de pont, i com un element més del parc temàtic, ha volgut magnificar Guerricaits batejant l'obra amb aquest mateix nom, convidant-nos així a passejar per totes dues marges del riu Lea, en el que representa el nexe d'unió entre la ferreria de muntanya i la ferreria industrial. Fusió i unió d'aigua i de ferro entre passat, present i futur. Munitíber està format per dos nuclis urbans, d'una banda Munitíber i de l'altra Guerricaits. Quin era el problema? Doncs que a la dècada dels 70 érem gairebé 1.200 habitants i a poc, fins a la dècada dels 90, hem baixat fins a 350. Per què ha passat això? Doncs sobretot perquè Munitíber és on és. I a més, no hi ha indústria, de manera que no hi ha feina i la gent ha hagut de marxar. També influeix el fet que no hi ha vivendes perquè la gent s'hi pugui quedar. Per això, durant els darrers 2 anys i mig, aquest Ajuntament ha promogut gairebé 100 vivendes. Això, per un poble com Munitíber, és tota una fita. Nosaltres hem fet un estudi per saber quina mena de gent ve. El resultat ha estat que els que arriben són parelles joves que venen per quedar-s'hi. Això per nosaltres ha estat un gran èxit. Però això suposa que, a banda de vivendes, s'han d'oferir nous serveis i alhora millorar els que ja existeixen. També hem vist que la gent demana lloc on estar tranquils i, per què no, prendre un traguet sota l'ombra d'algun arbre. Tenint en compte que el projecte de Bengola preveu el servei de restaurants, aquest desig ja queda satisfet. Bengola està situat a la part baixa de Guerricaits. Està més lligat a Guerricaits que no a Munitíber. Guerricaits, històricament, ha estat un poble que ha sofert moltes calamitats. Durant la seva història s'ha cremat 2 vegades i les bombes que van sobrar del bombardeig de Guernica les van llançar sobre Guerricaits. Sempre ha estat un poble una mica perdut i nosaltres, a través de Bizkailur, de la Diputació Foral de Biscaia, hem aconseguit construir-hi vivendes i també hem gestionat amb unes promotores privades la rehabilitació d'algunes cases velles del casc. Per tant, el projecte de Bengola, que està situat a la part baixa del casc, serà molt interessant per donar embranzida al poble. Aquest projecte és més del que es pensaven inicialment l'Ajuntament i els habitants del poble. Impactu gehiago izango da, bela. Amb la profunda transformació que viurà la localitat, Munitíber ha rebut una glopada d'aire fresc en tot just 4 anys. Com un senyal més de desenvolupament, la construcció de noves vivendes, tant aquí com en d'altres municipis, suposarà un avenç important. Tot i que el camí serà llarg, ara com ara, no hi ha cap altre indret que reuneix les possibilitats existents aquí. A banda de l'atractiu històric i cultural, el turisme, el passeig del Lea, encara incomplet, la joventut, la necessitat de promoure més ofertes de lleure pels petits i els joves i, finalment, la revitalització del frontó local seran també temes d'interès de cara al futur. Eta amaitzeko, eskerrak eman. Per acabar,
Només em queda donar les gràcies a moltíssima gent que s'ha involucrat en el projecte amb nosaltres. Primer als regidors, evidentment, a la gent del carrer de Munitíber, després a tots els que componen el ple de la Mancomunitat de Lea Ibarra, que li van donar tan bona acollida, a la Societat Pública Learri, a Néstor Lejarreta, que ha fet molt bona feina, a Juan Tomás Eguiguren, gent de la Mancomunitat que s'hi ha involucrat al 100%. Hem anat allà a la Diputació, al govern basc, a demanar subvencions per poder tirar-ho endavant. Evidentment, al Departament de Medi Ambient de la Diputació de Biscaia, perquè, les 3 fases que abans hem comentat ens les han subvencionat pràcticament al 100%. Ha estat molt i molt interessant per nosaltres. I també a tota la gent que ha treballat perquè el projecte de Bengola sigui com és. José Ángel Uberuaga, com a escultor, perquè em sembla que la feina que ha fet és excel·lent, fantàstica. Li ha donat el caràcter que esperàvem, però sense deixar de banda la feina que han fet els enginyers i els arquitectes que han elaborat els projectes. Ingeniero taldeari.